reprendre la vida, retrobar-nos amb els qui estimem, reinventar el significat d'una abraçada, d'un somriure, recuperar les aficions. Revisitar llocs on hem compartit moments de felicitat. Reviure la natura. Retornar a l'essencial, a allò que és autèntic. Reunir la família i els amics al voltant d'una taula. Redescobrir sensacions oblidades. Retrobar-te amb la força d'una terra i de la seva gent. Recomencem. Terres de l'Ebre. Catalunya és casa teva.